El que estic dient és que el procés ha servit per tapar la tensió, perquè qui és capaç de fer vaga o manifestar-se coincidint amb una manifestació independentista? Ningú, és lògic. Cap sindicat del món es hagués atrevit fa un any, aquest temps, els metges estaven tan malament com avui. Però, naturalment, el seu sentit comú els impedia manifestar-se, perquè haguéssim tingut un conflicte al carrer. Per tant, és veritat que ha servit per tapar-ho. Però, clar, la gent segueix cobrant igual de malament en procés o sense, això és evident. Però han guanyat un any i segurament a d'altres llocs potser han atacat primer el problema de la sanitat i han deixat un altre problema per una altra banda. Ara, les retallades han subido per tot, això és evident. Les retallades no venen de Catalunya. El que va ser a Catalunya... Els desnonaments es produeixen tant a Catalunya com a Madrid com a Andalusia. És molt senzill. Hi hagi demandes pel dret a decidir o no? No, però aquí la gent ha quedat adormida per la... Però és que clar, tu utilitzes l'argument que en d'altres llocs s'ha atacat aquest problema, perquè no hi havia la demanda nacional. Jo dic que cada govern, dintre les seves dificultats econòmiques, ha decidit aplicar els diners a un lloc o a l'altre. Aquí no els hem aplicat a sanitat, això és evident, ni a ensenyament. Per tant, vol dir que han anat a un altre lloc, és evident. Els diners no s'han quedat pel camí. Vol dir que hem abandonat les dues úniques estructures d'estat que teníem. Per quina raó? Perquè la mobilització i l'agitació també costa diners. Es va abandonar ja abans, Convergència. Mira, és molt simple. Va créixer la despesa pública en el govern del Puigdemont? Sí. Va créixer la plantilla de funcionaris catalans a l'època de Puigdemont? Sí. Ha crescut la despesa pública a l'època de Torra? Sí. Ha crescut el número de treballadors públics a l'època de Torra? Sí. Per tant, hi ha recursos per fer coses? Sí. En què consisteix governar? En prendre decisions? Decisions que són sanitat o, senzillament, Waterloo, ensenyament o el dèficit de TV3, ambaixadetes o millorar la dependència. Això és prendre decisions polítiques. I, per tant, aquest és un govern que ha decidit no prendre decisions polítiques i les que pren orientar-les merament cap a qüestions polítiques del seu interès. Tu parlaves de les classes populars que tenen que recuperar els seus drets. Si en realitat això ha sigut el gran negoci. Els poderosos que dius tu han aconseguit convèncer les que tu també en dius classes populars perquè tots al darrere d'aquest flautista d'Amelín que ha sigut la independència i les manifestacions deixin d'ocupar-se'n d'allò que interessa la seva vida. Deies, hi ha països, tot això va començar amb Lehman Brothers i tal. Altres països, la seva situació econòmica avui és millor que la nostra, però aquí hem tingut un plan Z, hem tingut un govern que no ha reduït res, no s'ha retallat cap mena de despesa, s'ha incrementat la fiscalitat a base d'empobrir. El senyor Trump no guanya als Estats Units precisament perquè s'ha empobrit justament la seva població, per això guanya Trump, per això puja Marine Le Pen. Tenim tota una estructura que asfixia i que pensa tan sols en els seus interessos i que són efectivament els poderosos. Qui són els poderosos? Mas, Torra, Puigdemont i els seus aliats qui són? La CUP, Esquerra Republicana, els poderosos. Què els hi passa a la classe mitjana? T'oblides del PP i del PSOE i de Ciutadans, que els hi fa la crossa als partits majoritaris. Es tiren 5 dies sense poder tenir atenció primària. Aleshores, PP i PSOE i Ciutadans són els radicals, són els anticapitalistes, són els que estan contra les elits econòmiques. Estimada Esther, el Partit Popular i Ciutadans no han governat a Catalunya. Aquestes manifestacions no són contra consellers del PP ni de Ciutadans. Quina és la política que vol fer Ciutadans en relació als serveis públics? A la resta, vol dedicar més diners als serveis públics, vol augmentar l'IRPF a les rentes més altes? Quines polítiques de Ciutadans? Avancem una mica. Anem a repartir jo amb el Jordi Mercader de la negociació de pressupostos i avui ja hem escoltat alguns posicionaments. Els comuns demanen augmentar l'IRPF a les rendes més altes a partir de 90.000 euros. Des del PDeCAT diuen que l'IRPF toca. Clar, i a més molt interessant, perquè diuen que no es pot augmentar l'IRPF a aquells que cobren més de 90.000 euros l'any i perquè són classes mitjanes. Atenció, pregunta. Sembla molt interessant. Quina és la comunitat autònoma... Atenció, pregunta. Quina és la comunitat autònoma d'Espanya que té el tram autonòmic d'IRPF més alt de les 17 autonomies? Tic-tac, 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 Catalunya. Per tant, es pot realment pujar més encara l'IRPF quan resulta que és més car, gràcies al govern de la Generalitat, viure a Catalunya que no a qualsevol altra comunitat autònoma? Consideres que algú que cobra 7.000 euros al mes és classe mitjana? Catalunya ens roba. Li passa la pilota al Jordi Mercader. El bar. Un Parlament que és capaç d'inventar-se una república i de petar-se l'Estatut i la Constitució es pot inventar la comptabilitat pública. Per tant, els diuen a tot que sí, aproven els pressupostos i ja som-hi. O sigui, jo no veig realment on està el problema perquè aprovin un pressupost de fireta i així doncs puguin seguir amb tota la panòplia aquesta que estem vivint al Parlament de Catalunya. Potser perquè tenen moltes coincidències amb aquells que potser cauen més bé de Ciutadans i del Partit Popular, Convergència i Matèria Econòmica. Jo el que estic a favor és que la gent pagui lo just.